Negando la mayor, no son las facturas en los cajones, señor presidente. Aquí está el informe que se puede pasar a prensa. Lo que ustedes han hecho es incrementar el gasto sanitario un 8%. Crecimiento absolutamente insostenible que hará quebrar el sistema. Y le digo, y aquí está la descripción, un 6,8 estimado en el capítulo 1, es decir, personal, un 4,1 en endoprótesis, un 5,6 en exoprótesis, farmacia de receta, un 2,2, farmacia hospitalaria, 34%, material sanitario, un 12%, todo suma un 8%. Y está muy bien gastar más en las personas, señor presidente, pero hay que preguntarse también cómo vamos a pagar lo que se gasta en las personas, porque si no, a lo que nos van a ayudar ustedes es a la quiebra del sistema sanitario, porque no hay sistema sanitario que aguante ese ritmo de crecimiento del gasto. Y mi pregunta es, ¿van a seguir manteniendo ese ritmo de crecimiento del gasto? Muchas gracias. Muchas gracias, señora Pulset. Vicepresidenta. La consellera de Sanitat ja li ho ha explicat. S'ha ajustat el pressupost a la despesa real, cosa que abans no es feia. Abans hi havia un pressupost que no cobria la despesa real. El que hem fet és traure a la llum les necessitats reals. Però mire, quan vostè parla de que així tenim un problema de gasto per a les persones, li recorde, som la comunitat autònoma en menys despesa. No tenim un problema de despesa, sinó d'ingressos. Mire, només posant en marxa la lluita contra la corrupció, estem parlant d'un 4% del PIB. I això és el que està fent aquest govern. I a mi em dona moltíssima, moltíssima pena quan vostès parlen d'aprimar l'administració i com se van a gastar aquests gastos per a les persones. Sap vostè què? Que si aquests tinguin llibres en els col·legis, pot ser siga car, però és més car que n'hi hagi xiquets que no els puguen tindre. Que el copago farmacèutic l'assumisca ara mateix a la Generalitat, pot ser que siga car, però és més car que la gent tingui que abandonar els seus tractaments. Que resulta que les persones que van a centres diurns de dependència no tinguin que copagar, pot ser siga car, però és més car que tinguin que abandonar la seva rehabilitació. Sap vostè la diferència entre vostès i nosaltres? Que per a nosaltres el car és el patiment de la gent. I vostès el que fan és demagògia en els diners que en acabant són les garanties dels drets constitucionals. No, no tenim un problema de gasto, tenim un problema d'ingressos per un injust repartiment dels fons a nivell estatal. Moltes gràcies, senyora vicepresidenta.